Pot estar aquí assegut, president, sense problema. Què ens explicarà avui de tots aquests anys de govern? Després ja ho explicaran. Respondré una mica d'acord amb les preguntes que em facin, o que m'expliquin ara que vull que els expliqui, no? Doncs suposo que aquesta gent ha estat durant molt de temps afiliada a Convergència, l'època que jo era president, a l'hora que vàrem fundar, i això ha passat molts anys, i s'ha fet moltes coses, tota aquesta comarca, i concretament aquí a Garriga també, i tenen ganes de comentar-ho. Que són de la meva edat. De la meva edat, no, perquè tots aquests són més joves que jo, Jo tinc 93 anys, i tu quants en tens? 80. 80, una criatura. 80 anys, una criatura. I tu no, tu quants en tens? 56. Què? 56. Ah, doncs sembles més jove. Sembles més jove. Tens molt bona pinta, Molt bé. I tu quants en tens? 85. Quan? 85. Ets més gran que jo. 85. Ah, no, soc més jove. Jo en tinc 93. Què més em volia? Sí, vostè amb la Garriga, perquè ja ha vingut altres vegades, oi? Sí, home, he estat moltes vegades a la Garriga, sí. He estat tota la vida. Jo era de la Garriga de l'època que la carretera passava pel mig del poble. Jo primer de tot voldria agrair a l'organització d'aquest acte, tant Àgora com al grup d'opinió, que han estat els impulsors i que avui siguem tots aquí compartint aquesta tarda. Veig moltes cares conegudes i em van demanar si com a alcaldessa volia participar d'aquest acte i donar-vos la benvinguda i donar-li la benvinguda tant al president com al Jesús Conte, que ara us explicaré qui és i per què és també avui aquí. Bé, de fet, com us deia, en aquesta benvinguda, en aquest acte que vol ser un homenatge o... Bueno, sí, un homenatge, per què no? La paraula és bonica, no? Al president Pujol, i ho faig també com a hereva d'una tradició política on la figura del president Pujol va ser determinant i va ser inspiradora a l'hora d'entendre aquest país i a l'hora d'entendre o que t'agafés aquell coquet a dins de tenir ganes per treballar, per construir aquest país i per transformar. Perquè quan governes i transformes i veus que el teu país avança o el teu municipi avança, doncs això és del tot... és un honor, no? I per tant, doncs, jo crec que aquesta font d'inspiració, en bona part, doncs, li devem a la figura del president Pujol. I tots recordarem aquella frase cèlebre que el president ens ha recordat moltes vegades i de fet l'ha escrita quan amb en Lluís Prenafeta, qui fou el secretari de govern d'aquell moment, doncs li va dir aquella frase que ho resumia molt bé, que deia: Lluís, la Generalitat som tu i jo. Eren uns moments en què tot estava per fer. Eren uns moments en què calia construir el nostre país. La llengua, l'economia, el progrés, com a grans eixos, jo crec que van ser els pilars en el que el president Pujol, acompanyat d'un equip de persones, van començar a construir aquest país nostre, Catalunya. Ens aportava aquella projecció internacional de Catalunya que el president Pujol ens va donar, que es va centrar també en allò que en dèiem la feina ben feta no té fronteres, com a marca d'identitat d'una manera de fer, d'una manera de treballar del nostre país, de les nostres empreses i també de la societat civil. Per tant, aquella marca Catalunya, aquell orgull de la nostra societat, jo crec que també en aquell moment va ser una manera en què fortament va reeixir el nostre país. I avui també ens acompanya a la taula en Jaume Blancafort i en Jesús Conte. El Jesús Conte, periodista i escriptor, de fet, està vinculat als mitjans de comunicació i la seva trajectòria al llarg de moltíssims anys l'avalen en aquesta matèria de comunicació.
també va ser el director de comunicació del president Pujol, va ser del gabinet de presidència els darrers anys del mandat del president i per tant sap molt bé també de tot el que parlo quan refereixo que va ser president de Catalunya. Avui també va ser autor, és autor de diferents llibres. Jo avui en destacaria un llibre que es diu Reconeixement a Jordi Pujol, les arrels d'una lluita i la seva obra política que va escriure l'any 2018. Moltíssimes gràcies a tots i ara li passo la paraula al Jesús Conte. Bona tarda a tothom. President Pujol, alcaldessa, senyor Macacó. Gràcies al col·lectiu Àgora i al grup d'opinió per la iniciativa que s'emmarca en aquest context que jo agraeixo especialment del reconeixement de la figura del president Pujol. Jordi Pujol, quasi des del moment que va néixer, la seva vocació era d'estadista. Havia de solucionar el país. Quan tenia 13 o 14 anys, sempre rememora una pujada amb un tiet seu al Tagamanent, muntanya que he tingut el plaer d'acompanyar-lo en els últims anys 3 cops, una dalt del cim l'any 2020, 3 cops, 2 vegades dinant a baix, una sopant i una altra dinant. Quan és que vaig pujar al Tagamanent, jo? L'any 20, aquest any 10 anys. La pujada dels anys 40, 43, 44, amb el seu tiet. I va veure l'ermita destrossada. I l'ermita era el símbol d'una Catalunya desfeta. I el president va tenir, quan deia que ens va doldre la seva confessió, molts veien en el president Pujol el nostre Moisès, el que ens duria a la terra promesa. Doncs el president Pujol, quan estava dalt del Tagamanent, veia Catalunya com la terra promesa. I havia de contribuir a la seva reconstrucció. Des de 3 vessants, des de l'activisme polític i social, la clandestinitat de l'època franquista amb les conseqüències que tots coneixem de la presó, industrial, teixit cultural en el país, i tercera i final, des de la representació i l'ostentació d'un càrrec polític. I quines eren les seves premisses? Primera, estimar el país. Catalunya primer, que va ser un dels eslògans electorals. Segona, conèixer la gent, conèixer el país i la seva gent. Jo sempre dic que el president Pujol és capaç de fer un discurs brillant en 6 idiomes, els 6 idiomes que parla, a un congrés de Premis Nobel d'Economia i saber també trobar el to en un discurs a una associació de veïns o a un club de petanca d'un barri de Catalunya. Per tant, estimar el país, conèixer el país i la seva gent, i una tercera, que per desgràcia no tots els polítics s'exerceixen, que és conèixer l'entorn. I no és l'entorn de les circumstàncies que tens, polítiques, socials, demogràfiques, etc., sinó també del rival o de la situació en la que et trobes a l'altra banda. I em refereixo al president, parlava moltes vegades de fulanet no coneix Castella. El president coneixia molt bé Castella i coneixia molt bé Espanya des dels temps que anava, em sembla que era un 5K1000, no?, que portava vostè. Un 5K1000 era el cotxe que portava pels anys 50 i 60, passejant per Espanya i fent una mica pastoral des d'un punt de vista econòmic, de que volia conèixer les Urdes o volia conèixer el Plan Badajoz de regadius. I totes aquestes premisses d'estimar el país, conèixer el país i conèixer l'entorn estaven basades o orientades a 3 prioritats. Una, l'identitat, l'orgull de pertinença, que ens sentim orgullosos de ser ciutadans d'aquest país. Una segona, la cohesió social, convertir la població catalana en un sol poble, independentment del seu origen. Va haver un eslògan molt de la primera hora, crec que va ser de les municipals del 79, que era una Catalunya vàlida per a tothom. El tercer, juntament amb la identitat i la cohesió social, és la cohesió territorial, d'aconseguir una Catalunya ben travada, sense desigualtats, populant d'equipaments, de carreteres, de trens, de centres hospitalaris cada 30 quilòmetres, d'escoles, etc. És una persona dialogant, oberta, amb una gran confiança als col·laboradors. Jo he tingut l'honor d'estar al seu costat quasi 6 anys. Hi ha una creença popular, i això desfà una mica la creença popular. Recordo que havia un conseller que deia el president, la gent es pensa que el president ho controla tot, que sap l'horari, que fa, no sap, que fa l'horari dels ferrocarrils de la Generalitat i la graella de TV3.
no feia la grella de TV3, però sabia a quina hora feien el TN, el serial, quin programa sabia, etc, i sabia que els trens de Sant Cugat van cada 6 minuts. Per tant, ho controlava tot sense haver-ho fet físicament de la seva mà. I tot això ho feia des de la naturalitat, l'espontaneïtat, res artificial. Els hi comentava, l'entrada triomfal que ha tingut avui parlant improvisadament vostès ja demostra això que en diem el Pujol autèntic. Recordo l'última campanya, quan el president ja es podia permetre el luxe que a vegades li deia president, això no hauria de fer-ho. I què? Que s'enfadin. Jo ja no has de guanyar eleccions. Una va dir això, diu, digui-li a aquells senyors que m'assessoren que siguin com sóc jo he guanyat 6 eleccions. I una expressió que a vegades jo li deia, president, potser hauríem de fer una entrevista al mitjà. No, aquests doncs... No, potser deu tenir raó, perquè tot i que jo pensi que no la té, ha guanyat 6 eleccions, siguin com és. Clar, mai no saps ben bé on vas, oi? Jo avui vaig a la Garriga. A la Garriga ja em conec la Garriga, he estat unes 1000 vegades, no? Se'm sent o no se'm sent? S'ha d'acostar més al micro. Sempre està donant instruccions. A veure, esperem. Bé, aviam. Bravo. Ja que em doneu instruccions, de què voleu que parli? Bé, aviam, doncs escoltin. Jo he vingut pensant que venia a la Garriga jo ja el conec, he estat una pila de vegades, conec gent de la Garriga. Jo aquí al Vallès, la ciutat que jo coneixia de jovenet era Granollers. Perquè a Granollers jo anava al meu avi de Premià de Dalt. Premià de Dalt està a l'altra banda, no? A l'altra banda de la muntanya, està al Maresme. Però el meu avi, que era pagès, doncs venia a Granollers de tant en tant, no, cada dissabte, cada dijous. Cada dijous, que hi havia el mercat, venia des de Premià de Dalt, que no venia ningú, que és a la banda pròpia, el meu pare venia a comprar aviram, i a comprar llavors, i a comprar d'aquest tipus, no? I així vaig conèixer una mica Granollers, però que no hi arribaven. Aleshores jo era molt petit, Tagamanent. Tagamanent no el coneixia perquè estava allà dalt, no? Però després, quan jo tenia 10 anys, o 11, o quin any llarg, 12, entre 11 i 12 anys, vaig pujar per primera vegada al Tagamanent. No havia pujat mai. Vaig pujar perquè aleshores el meu oncle, que havia estat a la presó l'any 39, doncs amb el seu amic de Premià de Mar, estem parlant de Premià de Mar, va dir hem d'anar al Tagamanent i va dir em portaré el meu nebot. I això del Tagamanent s'ha de reconstruir. I les ermites que hi havia al costat del Paganà, que tot també estaven esventrades, doncs això hem de reconstruir. Hem de reconstruir el país. Bé, jo no ho devia dir amb aquesta claretat, perquè devia tenir uns anys o 12 quilos llarg, no? Però bueno, és la idea que em va quedar clar. Bé, hem de reconstruir el país. I això és el que després, ja de més gran i d'una manera més conscient, doncs he tingut la meva obsessió i hem de reconstruir el país. O bé, un cop l'hem reconstruït, hem de fer que el país faci goig. Que el país sigui un país que valgui la pena. Un país que la gent hi pugui viure bé. Que la gent que ve de fora, que n'ha vingut molta, doncs també s'hi pugui trobar bé. I per tant pugui sentir-se també temptat o convidat a fer del país. Tot això, no? Això és una cosa que em ve de molt jove, de molt jove. I bé, i aleshores després de tot això ja som aquí. O sigui que això és el que hem intentat fer. Vosaltres sabreu millor que jo si això ho hem aconseguit o no. Ho hem, perquè esclar jo sol no ho hauria fet. I vosaltres aquí a la Garriga, a Granollers, que dèiem abans, no? I al Besòs, i a Ripoll, amb les fàbriques de Ripoll, que estaven també molt malament, tot això s'ha reconstruït.
I ho ha reconstruït el país, que això entre tots, no? Perquè un país no el reconstrueix just de sol. Un país el reconstrueix si el país es posa a reconstruir-lo. I això va... Bé, això hem fet... Quan tu deies l'altre dia, vine aquí perquè tu has d'explicar una mica el que s'ha fet, etc. No? Doncs bé, el que hem intentat fer durant tot això és això. Jo vaig tenir un mestre. Vosaltres no us adoneu del risc que correu. Perquè jo també puc parlar 2 hores seguides. Jo no sé de dretes, no vam fer una política de dretes, però tampoc no havíem de ser d'esquerres, havíem de ser el que som. I el que som, sigui qui sigui quin sigui la persona que pugui assumir aquesta responsabilitat, doncs, si fa el que ha de fer, aquest ens convé. I aquesta política, aquesta línia la vam tenir. D'aquí per tant bé que, per exemple, jo no vaig votar mai un partit que no fos Convergència. No està clar. No, però... que aquesta Convergència, que no és prou d'esquerres, que els diuen els d'esquerra, i tant d'esquerra, els socialistes, els comunistes, deien això de vegades. Escolteu, deixeu-ho de punyetes, no vull dir. El cas és que tots aquests arquitectes i enginyers que van participar en algunes obres importants de carreteres, d'organització de les ciutats, de preparació dels Jocs Olímpics, de no sé coses, hi va haver tota mena. Escolti, però és que aquest és comunista. Aquest ho fa molt bé. Aquest és un home honest. Aquest és un home. Escolti, deixi estar, no vinguin punyetes. Clar, nosaltres aquesta actitud la vàrem realment tenir. No totalment la va tenir, no tothom ha tingut aquesta actitud, ni per part d'alguns de nostres, ni per part de partits d'esquerra, que també ha caigut de vegades en el sectarisme, no? Però un país, vosaltres em pregunteu, la nostra doctrina política. La nostra doctrina política és que havíem de buscar la gent honesta, però que en sapigués bé i que estimés el país. I això va ser la nostra línia. I vam treballar allà, vam treballar amb... És a dir, fixeu-vos, atenció, una altra cosa, vàrem mirar també de poder ser útil no només a Catalunya, sinó també a Espanya. I això ho va fer tothom. És a dir, fixin-se bé, quan després de les primeres eleccions que va guanyar la UCD amb en Suárez com a cap de llista, no? Bueno, hi havia, com se deia, aquells que era molt economista, també prou. Fuentes Quintana. Fuentes Quintana. Fuentes Quintana, per exemple, etc. UCD va guanyar les eleccions. I en Suárez va ser el cap de govern. Però no tenien majoria. I al moment d'anar a fer el primer pressupost important amb un conseller, amb un ministre molt bo, que ara no m'ho recordo com se deia, d'Economia, com se deia? Fuentes Quintana. Fuentes Quintana. Recorden aquest nom, Fuentes Quintana? Doncs van tenir acord, però no el podien aprovar. I aleshores, en alguns sectors de l'esquerra, doncs, que encara no havien après això de que havíem d'ajudar qui fos i companyia, doncs van dir, bueno, aleshores li farem la punyeta. Aleshores, el meu partit, el Convergència i Unió, ens vam reunir, recordo que hi havia en Roca, evidentment, en Trias Fargas, vull dir, jo mateix, etc. Vull dir, escolta,
què hem de fer nosaltres? Perquè es donava la casualitat que els que podíem donar majoria al govern i a l'aprovació dels pressupostos érem nosaltres. Doncs mira, nosaltres el que hem de fer és anar a veure el president del govern. I el vam anar a veure Trias Fargas i jo. I vam dir, escolta, miri, hem fet els números i vostès no poden pujar els pressupostos. Diu, no. Escolta, miri, vostès els hi falten no sé quants diputats, nosaltres en tenim els mateixos que vostès els hi falten i 3 o 4 més, no? Això mateix que passa ara per als discutents, a veure qui es vota i qui no es vota. I llavors vam anar i li vam dir a vostè, senyor Fuentes Quintana, li diem a vostè i digueu al president Suárez que nosaltres votarem, nosaltres no som dels sectors, però nosaltres votarem en temes bàsics, i evidentment els pressupostos són bàsics, votarem el que vostès diguin. Vostès estiguin tranquils, perquè hi ha pressupostos. Bé, això, bueno, hi ha hagut altres partits que ho han fet també, doncs, en altres circumstàncies, hi ha altres partits que no érem nosaltres, però aquesta volíem que fos la nostra política. A Espanya i a Catalunya. A Catalunya moltes vegades no vam tenir majoria, no? Però vam mirar de tenir-la, vam mirar de pactar amb aquest, amb l'altre. Aquests pactes sempre costen alguna cosa, sempre canvien de mal en alguna cosa, no? Però has de ser capaç de tenir la generositat o l'optimisme. Per ser generós cal ser optimista. Cal pensar que la gent és bona, que la gent respondrà positivament, no? Si sempre aquests, no hi vagis amb aquests, perquè aquests et fotran. Tothom et fotrà. Si tu surts de la base que tothom et fotrà, no farà res. O sigui, has de ser capaç, realment la gent no t'ha de fer segons quines males jugades. Que si te les fa, aleshores això sí que va malament. Bé, Convergència i Unió va tenir sempre aquesta mentalitat. Bé, tot això no em podria allargar molt perquè jo, quan em poso a parlar, no m'aturo, saps? Vostès, tu que passaràs fred, aquella senyora d'allà que deu passarà fred, i tu, sobretot. Sobretot, que tens tots els llavis, tots els braços, tu passaràs fred. Jo aguanto per vostè. Ho sento, eh? No, al contrari. No per això parlaré menys, eh? Vinga, va, escolta. Ara, a part d'aquesta cosa, hem de mirar a entendre'ns amb tothom que puguem. Home, no fent el tonto, no siguent més ingenu del compte, oi? Però després l'altra cosa era dir, hem de construir un país. I per construir un país, primer s'ha de pensar el país. Un arquitecte, abans de fer una casa, la dissenya. Doncs bé, hem de construir un país. Aleshores, ara li explicaré un exemple del que vull dir amb això de construir un país. Aquí, a prop d'aquí, una mica més avall del Figaró, hi ha un túnel. Un túnel molt petit. Un túnel que no deu arribar a 200 metres. Però que en aquell moment eren unes coses que es necessitava fer perquè la carretera que arribava de Barcelona i havia d'anar cap a Vic i cap aquí, doncs resulta que havia de fer una volta, no? Per entrar al Figaró. Encara hi és. Aleshores, allà vam fer un túnel molt petit. I aleshores vaig aprofitar que s'acabava aquell túnel per convocar gent. Diu, veniu, perquè ara veurem el que vol fer la Generalitat i tal. El túnel era molt petit. Després hem fet túnels grans de més de 4 quilòmetres. Després, per exemple, hem fet el túnel del Pallars.
el túnel que passa, diguem, Jo no sé. jo perdo la memòria. Va passar El el Cadí. túnel del Cadí, sí, Bueno, que passa a la Cerdanya, passant del Cadí. del Berguedà. sí, el que dic. Aquell túnel té 5 quilòmetres? no, 5, 25 president, 5. 5 quilòmetres. Però aquell túnel primer, que jo vaig convocar gent, veniu, que veurem el que farem, no? I faré el ridícul, perquè allà, però què fem? Bueno, fareu un túnel de 200 metres. Aquest túnel vostès hi passen sovint, oi que sí? Sí. I els vaig dir, els he cridat perquè sapigueu que el país que hem de fer, em va bé aquest túnel per explicar el país que hem de fer. Clar, un túnel de 200 metres, la gent va quedar, escolteu, no. Ara que us explicar el nostre projecte, el projecte de construcció. I a Barcelona, Manresa, després, un altre túnel que hem de fer és el túnel que vagi de Tortosa, que no hi havia cap via directa d'aquest tipus, cap amunt, també fins a arribar a la muntanya de Cap Arreu, a Lleida, etc. I després n'hem de fer un altre, això són 3 túnels verticals. Un túnel transversal que ha d'anar de la frontera amb l'Aragó, a Lleida, de Lleida cap a Cervera, de Cervera anar cap a prop de Manresa també, no? I aleshores Vic i la Costa Brava i Girona. Això és els 3 túnels, això és un conjunt de túnels que hem de fer. Però un polític que, és clar, jo vaig tenir la sort que vaig durar 23 anys de president. Per tant, durant 23 anys vaig poder estar aplicant, que després ho apliquen uns altres, que no som jo ni són del meu partit, però durant 23 anys aquesta línia la vaig poder mantenir perquè vam aplicar la presidència. A veure, escolta, però va dir, jo el que volia explicar és el que és construir un país. I com s'ha de projectar i com s'ha d'anar fent. Bueno, ara, com que veig que esteu preocupats per el Berguedà, ho deixarem aquí. No? Això, per altra banda, podríem continuar amb més exemples. No? Per exemple, les universitats. A Girona, al Pirineu, és a dir, hem d'oferir un hospital a Viella, que jo crec que Viella està molt lluny. Bueno, però és que Viella, quan ha d'anar al metge ha d'anar a Lleida. Això no pot ser. Per tant, hi han de fer un hospital que estigui allà a prop. Un hospitalet a Tremp, també, però a més també a Viella. Puigcerdà, a més, va fer una cosa important, va fer un hospital que hi és, que serveix per la Catalunya i la Catalunya de la banda del nord. Bueno, tot això. Això és construir un país. Allò que amb el meu oncle Narcís i l'amic del meu oncle, es deia Feliu, vam dir, escolta, no ho vam dir, jo no vaig dir res, no vaig pensar res, però vaig tenir aquesta idea, hem de refer el país, que havia quedat molt tocat de fer. Això són exemples concrets, ara podria continuar. Escolteu una cosa. Jo heu de tenir present que això era el pròleg. Això que us he explicat fins ara és el pròleg. Per tant, aquí, tranquil·lament, per part meva, podien arribar fins a les 10 de la nit. Però vosaltres
que alguns em feu patir, o algunes, em feu patir aquelles... Com que fa sense màniga? Un país que no compleix aquesta idea de construir. El problema no és de carreteres. El problema és un país d'hospitals. Déu-n'hi-do. Però un país no són només carreteres. Un país és una identitat. És una manera de ser, una manera de pensar. I Catalunya necessita poder conservar la seva manera de ser i la seva identitat. I aquest, evidentment, també va ser un dels... L'altre dia vaig haver de fer un discurs que em va demanar que fes un discurs. Aquell va ser curt, sobre en Pau Casals. Que potser el vau veure a la televisió. Pau Casals, quan el condecoren per les Nacions Unides, ha d'explicar qui és, no? I diu: qui és vostè? I ell diu: jo sóc un català. Era en anglès, anem a català. I aleshores explica què vol dir això, ser català. La identitat d'un país és bàsica, tan bàsica com puguin ser les carreteres, com puguin ser els dispensaris, com puguin ser les escoles, no cal dir, aquí hi hauria hagut d'aturar una mica més, les universitats, ja ho he dit, però les escoles podríem dir alguna cosa, però que ho deixarem per un altre dia, si és que no heu quedat escamats. No, ja ho farem. La propera vegada ho començarem a les 3. Exacte. Ser o no ser. I el ser depèn de moltes coses, depèn de la història, depèn de moltes coses, però depèn de la cultura i depèn de la llengua. Depèn de la llengua també. Nosaltres, la nostra identitat, sempre ha estat en perill. Fa segles que hem tingut la identitat en perill. Però ara la hi tornem a tenir. Ara hi va haver un moment, al final d'en Franco, que va semblar, i en part va ser així, que les coses havien canviat i que podríem treballar millor per mantenir la nostra identitat, que durant més d'un segle i més i tot, havia estat una mica sempre maltractada, però que després, quan va venir el catalanisme i quan va venir el Renaixement i quan totes aquestes coses, això va canviar, que després ja cap a l'època de la República el pegat va anar bé, però que després va caure al cavall, ja ho sabeu. I això ara necessitàvem recuperar de què? De Pau Casals. Escolti, no vinguin amb romances, nosaltres som catalans, volem ser catalans. Bé, naturalment, nosaltres, com a país, tampoc no és tan fàcil ser-ho. Perquè, esclar, nosaltres tenim un poder limitat. I, a més, tenim una altra cosa. Som un país obert als quatre vents. Un país obert als vents. Tothom que vulgui venir a Catalunya pot venir. I tothom que vol venir, bé. I això, primer, és bo des del punt de vista humanitari. Ara, naturalment, requereix
Bé, vostè vagi portant jerseis. Sí, que no més remei. Va portar jerseis. Bueno, a vostè no li importa. Bé, doncs, la identitat. I això ara ho tornem a tenir en perill. Ara aquests dies hi ha un cert entusiasme perquè aprofitant una circumstància favorable després de les últimes eleccions, doncs, des de Catalunya, no posaré noms i cognoms de partits, aquest, l'altre, però des de Catalunya s'ha pogut reclamar que, en fi, doncs, que algunes coses que podrien fer-se millor des del punt de vista del respecte de la nostra llengua, de la nostra cultura i de la nostra història, doncs es tinguin en compte. Ja es va poder fer, evidentment, al final de la dècada de Franco, i de fet es van fer molts canvis positius i importants. Les universitats que hem dit, doncs, tenen un to marcadament català, no? Per exemple, marcadament català no vol dir que nosaltres ignorem que a més formem part del món. Bueno, i dintre d'aquest món hi ha una altra cosa. Home, que nosaltres estem vinculats amb Espanya i això naturalment ens condiciona. Però hem de trobar la manera que aquesta relació es faci d'una manera que no desemboqui en una política, diguem-ne, de gradual difuminació de lo que és la llengua, la mentalitat, la manera de ser de Catalunya. Doncs això és una altra de les coses que nosaltres hem de tenir en compte i que evidentment vam tenir en compte tant com vam poder en l'època del nostre govern, també en èpoques que han vingut després, també amb l'actual govern de la Generalitat. Evidentment també és una preocupació seva d'Esquerra Republicana o dels socialistes, etc. Però evidentment ara parlem de nosaltres, per nosaltres, de reclamar aquest respecte del català, de la llengua, de la cultura, de la memòria, a tot arreu. Ara aquests dies s'ha fet una cosa maca, que s'agraeixen els que hem fet el possible que això fos així, s'agraeix, que és que es pot parlar en català al Congrés de Diputats. I està molt bé, perquè des del punt de vista del prestigi del català és bo, i és perquè Espanya, que és un país que és una mica reac, veu amb dificultat, accepta amb dificultat que això del català. Doncs que digui, no, escolti, no, m'atabali, que el Congrés de Diputats, que és la cosa més important que hi ha a Espanya, es pot parlar en català. Perquè, escoltin, jo no havia arribat ni a la meitat del meu discurs. La veritat és que, a part d'aquella senyora, em feia una mica de pena, perquè fa fred, fa una mica de pena. Sí que fa fred, home. Jo m'he protegit, però vostès han vingut d'estiu. Vostès han vingut d'estiu. Bueno, ara venia la part bona, que és que la sanitat, l'economia, podíem parlar de l'economia catalana. No, estiguin tranquils, deixarem per un altre dia, si volen, no cal. Però... Amb un altre micro. No cal. Ara, aquest tema de la llengua i de la cultura i de la història, doncs, que per nosaltres va ser molt principal i que jo crec que sobre el paper almenys també ho és per el govern actual. Vaja, crec que ho és, sense reserves, crec que ho és. Però que cada vegada li és més difícil, perquè també aquestes coses arriba un moment que segons qui d'Espanya els fatiga, els cansa, i acaben reaccionant en contra.
I a més, naturalment, no a Catalunya, a tota Europa. El món es belluga. El món va amunt i avall. La gent va d'una banda a l'altra. És a dir, a tots els països d'Europa la immigració és un problema. És a dir, que necessiten... Hi ha gent que l'accepta molt bé. Alemanya, per exemple, va acceptar molt bé. Però la base, com deia el canceller de la República Federal Alemanya, de molta qualitat, que es deia Carl Schmitt, deia, escolti, està molt bé això de la immigració, i nosaltres en necessitem, i molt bé, però la condició és que la gent, tothom, el país s'organitzi d'una manera que la gent que ve de fora pugui de mica en mica, de mica en mica, de mica en mica, sentir-se integrat i incorporat a la món. I això en bona part ha passat. En bona part ha passat. Vull dir, hi ha molta gent. Aquí mateix segurament n'hi ha algun, no? Més d'un i més de dos i més de tres. Així, És la seva filla. És la meva filla. I em diu... El nostre partit era un partit nacionalista, i ho és. Bueno, ara no és un partit, però ho som, els que érem, ho som. I d'una manera o altra doncs mirem d'introduir-nos un psiqui per seguir defensant aquesta idea. La nostra identitat, la nostra manera de ser de país, això és la raó fonamental d'un país. Vostès segurament esperaven un discurs una mica diferent. Perquè això, no? Aquesta és una, què vols que digui aquesta? No, és que sóc una admiradora de vostè, per tant. La gent vol quedar bé perquè és amable. Agraeixo molt la seva invitació. Agraeixo molt que durant tant de temps aquí a la Garriga i en general a Catalunya i altra gent ha treballat, molta gent, ha treballat el país en seu conjunt, els uns als altres, tothom. Per tirar el país endavant, salvar-lo de les dificultats que ha tingut i que té i que encara té. I, escolti, ho deixarem aquí, no? Perquè, clar, vostè ha de quedar amb energia suficient perquè defensant això, que no el podran defensar, no només sentint un discurs una mica atabalat d'un que havia sigut president de la Generalitat, sinó que el defensaran bé si sopen bé i si prenen el que han de prendre, no? I amb tranquil·litat, i no se queden refredorits perquè després queden encastipats. Moltes gràcies per la seva atenció. No cabre, entenem un llibre que és història de la Garriga a l'Empordà. Home! Uns historiadors joves. Home, historiadors joves. Perquè tingui un record nostre. Molt bé, moltes gràcies. D'acord? Ja l'ho diré. Escolta, jo aquest llibre segur que és molt bo. I segur que servirà molt per llegir i per saber què ha estat i és la història de la Garriga.